Bona tarda. Gràcies a tots per ser aquí. La convocatòria d'avui és per presentar la nova campanya de l'Assemblea Nacional Catalana. Aquesta campanya, que es diu Eines per a l'Estat, es basa en dues grans eines, que es complementen una amb l'altra. Una eina és a nivell nacional i l'altra és a nivell internacional. L'eina a nivell nacional es diu Signa un vot per la independència, que és aquesta que teniu aquí. I es basa en el dret de petició que tenim tots els ciutadans. És un dret mitjançant el qual ens podem adreçar a qualsevol administració i fer-li una petició. Nosaltres, naturalment, ens adrecem al nostre Parlament, al nostre govern. I què li demanem? Doncs li demanem que esgoti totes les vies per fer un referèndum o una consulta, però si aquesta consulta no fos possible, o bé perquè el govern espanyol la impedís, o bé perquè no ens permetés fer-la, o bé, senzillament, perquè no acceptés els resultats, nosaltres demanem, mitjançant el dret de petició, que declari la independència. De fet, és una eina que ens serveix per donar suport al govern, però a la vegada per comprometre'l perquè tiri endavant aquest procés. L'altra eina complementària, nosaltres en diem, l'hem anomenat de Catalunya al món. És una eina que, com diu el seu nom, és una campanya que pretén explicar les nostres raons, raons socials, polítiques, jurídiques, econòmiques, històriques, per les quals volem la independència. És una eina que es basa en uns argumentaris que estaran fets amb el suport de moltes entitats. Moltes entitats que ens han ajudat, cadascuna amb la seva especialitat. El CIEMEN, per exemple, és una entitat que avui també està aquí i que a més ens ha cedit l'espai. És una entitat que s'ha compromès, la Plataforma per la Llengua, el col·lectiu EMNA, el col·lectiu Wilson, moltes entitats, cadascuna especialista en una matèria, ens ajudarà a conformar aquest argumentari. És un argumentari bastant personalitzat, és a dir, que va adreçat en molts casos a persones influents a nivell mundial que ens poden ajudar en aquest procés. Per això nosaltres diem eines per a l'Estat, perquè són dues eines complementàries. A nivell nacional demanem el vot per la independència als nostres conciutadans i a la vegada expliquem per què ho fem i com ho fem a nivell mundial. Ho expliquem a persones que ens poden ajudar en aquest procés. Aquesta campanya la iniciem avui a partir d'aquest moment. I aquí a la taula m'acompanyen l'Agustí Carles a la meva dreta, que ell és membre de la sectorial de juristes per la independència de l'Assemblea Nacional Catalana i ens explicarà la primera eina, que és signar un vot per la independència. I a la meva esquerra està el Roger Fatxó, que és de la sectorial d'economistes de l'Assemblea Nacional Catalana. I ell ens explicarà l'altra eina de Catalunya al món. En tot cas, començarem per l'Agustí mateix, si vols. Molt bé, dret, perquè aniré passant. Hem fet un PowerPoint. T'hauries de posar aquí, potser, no? Per si ho voleu sentir. Sí. No sé com ho farem, però... Sí, canviem. Sí. Sí, mira, fem el, exacte, fem el. Ho farem així. Sí, agafo això, arribaré aquí. Sí, jo crec que sí. Sí, no sé si arribarà. Ah, així. Espera que són els apunts. Així. Molt bé, bona tarda. Ep, aquest micròfon, no sé de qui és i no sé com s'aguanta. De qui és aquest micròfon? VilaWeb. Però això s'aguanta així, perquè Déu vol, sí. Molt bé, bona tarda. Anem a explicar una mica, en pocs minuts, en què consisteix el dret de petició, que és la base d'aquesta campanya que presentem. La campanya es diu Signa un vot per la independència i té com a objectiu que tots els ciutadans de Catalunya que vulguin, a partir, avui farem la presentació i concretament a partir de l'1 de juny, podran signar per manifestar el que ha explicat la Carme, aquesta voluntat de tirar endavant tot el procés cap a la independència. Aquesta és la imatge de la campanya, el bolígraf simbolitza lògicament la signatura, hi ha l'estelada i després hi ha tot aquest concepte de signar un vot per la independència i el dret de petició. Què és el dret de petició? El dret de petició és un dret fonamental, com diu
La via positiva, que està previst tant a la Constitució espanyola com al nostre Estatut d'Autonomia, té una llei orgànica que explica en què consisteix i també el Reglament de Catalunya recull, existeix una comissió de peticions en la qual recull, accepta i estudia totes les peticions que pot fer els ciutadans. En què consisteix, diu la llei? Diu, qualsevol persona natural o jurídica, prescindint de la seva nacionalitat, i això crec que és important, diu, individualment o col·lectivament, es pugui adreçar davant de qualsevol institució pública, administració o autoritat per fer peticions sobre qualsevol assumpte o matèria que pugui afectar exclusivament el peticionari o sigui d'interès col·lectiu o general. Per tant, la llei ens explica que el ciutadà pot dirigir-se cap a l'estament polític. Nosaltres tenim tres maneres de comunicar-nos o de participar en la vida política. Les eleccions, els referèndums, les famoses ILPs, les iniciatives legislatives populars, i ens queda una tercera via que se li diu en tècnica, és la democràcia directa. És a dir, ets tu i el teu polític, tu el teu Parlament, tu el teu govern. Pots anar directament a dir-li, vull això. I aquí és on vam trobar els juristes la possibilitat de dir, anem a explorar si la via política, ja van fer les eleccions i van votar. Les ILPs tenen ja uns objectius concrets, és a dir, una ILP, una llei, s'ha de demanar quan hi ha inactivitat política. En canvi, el nostre Parlament ja està fent lleis de consulta i ja s'està movent. Anem a dir-li coses concretes. Què ens diu la llei? Es pot demanar tot? Ens fiquen les limitacions, que aquí no estan posades, però són molt ràpides. Lògicament, tu no pots demanar una cosa que té que anar a via judicial. Tu no pots demanar una cosa que té un tràmit administratiu. Tu no pots demanar pel dret de petició. Escolti, doni'm la llicència urbanística de l'Ajuntament. I després hi ha aquest concepte i després la possibilitat de demanar una cosa que hi ha un reglament parlamentari ja previst. Clar, per fer l'autodeterminació no hi ha cap previsió legal, no hi ha cap procediment parlamentari previst, i aquí està la novetat. I per això quedem fora i ens dona la possibilitat de plantejar-nos-ho. I què ens vam plantejar? De dir, podem exercir el dret a l'autodeterminació mitjançant aquest dret de petició? I després d'estudiar-ho i de treure totes les possibilitats i dir, nosaltres complint tots els requisits, vam entendre que sí. I aquí és quan comença el nostre plantejament. Per tant, diem que una d'aquestes matèries, qualsevol, diu, pot ser l'exercici del dret d'autodeterminació, que és un dret, i això ja s'ha sentit tant per la televisió, però ho repetim, és un dret fonamental i universal que tenen tots els pobles d'acord amb la Carta de les Nacions Unides, de l'any 45, i els pactes internacionals de drets civils i polítics i econòmics de l'any 66, que Espanya va ratificar, però curiosament ho va ratificar el rei d'Espanya l'any 77, quan encara no era rei constitucional. Vull dir que va ser, Espanya va assumir això, va ser ella lliurement, que va dir jo assumeixo aquests drets i d'alguna manera els faré complir. Quan arriba la Constitució, l'article 96.1 ens diu tots els tractats internacionals que ha ratificat Espanya formen part del nostre ordenament jurídic. Per tant, l'autodeterminació està a la Constitució i la nostra resposta és sí, mitjançant l'article 96.1, perquè el 96 diu tots els tractats internacionals formen part de la Constitució. Per tant, la idea és que el dret a l'autodeterminació, ho sento, ha caigut altra vegada, està dins del nostre ordenament. En què consisteix el dret de petició concretament? Diu, s'exerceix mitjançant un escrit, qualsevol mitjà, fins i tot diu de caràcter electrònic, que permeti l'autenticitat, és a dir, per internet, on ha de constar, important, la identitat de la persona que demana. És a dir, la petició has de dir qui ets, has de dir la teva nacionalitat, si ets estranger, perquè ens ho permet, allò que demanes, el destinatari, la petició i el lloc. La petició ha d'anar signada. A diferència del vot que tu vas, poses i te'n vas, aquí no, aquí dius, Agustí Carles, demano això i signo. I després es pot demanar la confidencialitat d'aquesta informació, que és el que nosaltres estem protegint amb tota aquesta campanya. Per tant, pot signar-la estrangers i també nosaltres incorporem i els majors de 16 anys. Per què els majors de 16 anys? Perquè la nostra llei de consultes ja preveu aquesta possibilitat i, per tant, l'aprofitem. Així doncs, aquest exercici de democràcia directa entre el ciutadà i el poder polític és el que anem a exercir mitjançant aquesta campanya. Per demanar què? Com ha dit bé la Carme, aquest és el que demanem. I aquí hi ha dues possibilitats. Primer, com diu aquí, és què demanem? Primer ens adrecem al nostre Parlament i li demanem que dugui a terme totes les iniciatives polítiques. Fixeu-vos que no diem ni parlamentàries, diem polítiques, perquè entenem que la solució és política. Per tant, totes les iniciatives polítiques perquè es pugui celebrar no més tard del 31 de maig del 2014, per tant, el ciutadà ja comencem a posar dates a aquesta història, perquè clar, si no, aquí passaran els anys i encara estarem. I nosaltres, com a ciutadà, diem, posem una data, que és el full de ruta de l'ANC, i demanem que, com a molt tard, el 31 de maig del 2014, es pugui fer una consulta democràticament i políticament vinculant en la que es pregunti als ciutadans de Catalunya una cosa molt clara, si volen o no que Catalunya esdevingui un estat independent. Jo crec que la primera petició és
és fer un recolzament al nostre Parlament de dir allò que esteu fent, nosaltres estem aquí al darrere per dir i insistim. Ara nosaltres, com a ciutadans, us posem una data, us posem una data de caducitat, de dir, escolta, això no s'ha d'allargar més que aquesta data. I fem una segona possibilitat, i aquí ve la novetat del dret de petició. Diem, en cas que això no sigui possible, perquè l'Estat espanyol no permeti, impedeixi o dilati la celebració d'una consulta vinculant o unes eleccions plebiscitàries, o no en reconegui els resultats, perquè ja coneixem el que pot passar. Feu, feu, voteu, voteu. I quan acabeu, de dir, pues molt bé, pues fantàstic. I llavors preveiem totes les possibilitats, com a advocats que som i juristes que som, i li diem, si tot aquests casos es produeix, es demana que aquesta petició sigui entesa com una manifestació lliure d'una voluntat favorable, és a dir, la meva voluntat, vot, perquè els representants electes del poble de Catalunya declaren la independència de Catalunya d'acord amb el dret internacional, que després explicarem, com a molt tard l'11 de setembre del 2014. Per tant, què fem? Dos coses. Primer, demanem al nostre Parlament que faci allò que està fent, demanant-li totes les iniciatives polítiques, un pacte polític, una llei, una sessió de competències, de la possibilitat de fer referèndums, totes, li devorem, totes, li obrim totes les possibilitats als ciutadans de dir, som pacients, confieu en vosaltres, però feu. I en el cas que no, nosaltres demanem expressament al nostre Parlament, en aquest cas als representants electes de Catalunya, que declaren la independència. Fixeu-vos en el detall de que si la primera petició va al Parlament de Catalunya, la segona va als representants electes del poble de Catalunya. I per què? Home, nosaltres hem de preveure totes les possibilitats. Ens poden suspendre l'autonomia. I si suspenen l'autonomia, suspenen el Parlament. Mai suspendran els nostres representants electes de Catalunya. I ja posats a demanar, demanem-ho bé. I per tant aquí hi ha aquesta distinció, tenint en compte que els representants electes del poble de Catalunya són tant els del Parlament com els nostres diputats que han a Madrid, com els nostres diputats senadors que han a Madrid, com els nostres alcaldes, els nostres regidors, és a dir, deixem-ho tot obert perquè quan sigui el moment decideixin els nostres representants, que n'hi han de tot tipus, puguin fer aquesta decisió. I per tant li fem aquestes dues peticions. Com funciona això? El Parlament de Catalunya ho rep. Llavors al Parlament de Catalunya hi ha una comissió que pot decidir què fer. Llavors té diferents possibilitats. La possibilitat d'enviar-lo a una comissió que ho estudiï, de resoldre el tema, d'enviar-lo als partits polítics. El propi reglament explica totes les sortides que té. I llavors té 3 mesos per contestar-nos. És a dir, té com a màxim 3 mesos, però ens ha de contestar. I quina idea és? És recollir el màxim de signatures i tots plegats, mitjançant l'ANC, portar-los a tots el mateix dia, de dir, aquí estem, el poble està aquí i vol això. Llavors, al parlar, llavors ja els polítics sabran el que han de fer. Es va sortir l'11 de setembre, després han jugat de si anàvem, perquè no anàvem, si retallades, si no sé... Aquí no, aquí ho diem clar. Aquí som tants i demanem això. I aquesta és la idea. Amb una gran sort, que la pròpia llei ho diu, diu, l'exercici d'aquest dret de petició no pot derivar cap perjudici pel peticionari. I nosaltres expliquem, ja que els mecanismes democràtics permeten que tot es pugui analitzar, debatre, en llibertat. Quina és la funció de l'ANC? La funció de l'ANC, en aquest cas, què fem? Nosaltres som simples depositaris. Clar, si ho fessin cada un pel seu lloc seria un complicadíssim i a més arribaria un dia un dia un altre. Van dir, no, no, nosaltres com a representants intentem recollir aquestes peticions totes juntes. I això és el que fem. Nosaltres som els depositaris de la vostra confiança i nosaltres ens comprometem a què? I aquí ho diem, i a la butlleta aquesta que veureu després ho expliquem. Ens comprometem a presentar-la totes juntes el mateix dia davant del Parlament de Catalunya o i els organismes, institucions o tribunals internacionals i o els representants electes. Per què? Perquè poden passar tantes coses en els propers mesos que nosaltres deixem totes les possibilitats. L'ANC decidirà en aquell moment cap a on anem, perquè potser no tenim Parlament o potser interessa ja anar internacionalment fora, és a dir, tenim obertes totes les possibilitats. L'important és que quan ens dongueu la confiança i depositem, tinguem les mans lliures per poder actuar segons vagin passant els esdeveniments. Quina feina tenim nosaltres com a ANC? Doncs, lògicament, crear tota una estructura per anar recollint aquests vots, anar recollint aquestes signatures. Què fem? Nosaltres nombrarem interventors i apoderats perquè es controli. La idea és que cada zona tingui els seus apoderats. Els interventors intentarem que siguin juristes perquè, si hi ha qualsevol dubte, puguem assessorar-los. I la campanya, com ha dit la Carme, avui comença la signatura principal, per entendre'ns, a partir de l'1 de juny, fins durant mesos, ja anirem decidint, tenim fins al 31 de maig, hem dit, del 2014, per anar recollint, anar mirant. L'11 de setembre, com serà el moment de la cadena humana, ja també farem un recompte, sabrem com som. Aquesta recollida, com diem, es farà durant mesos i estarà protegit per la llei de protecció de dades. De manera que tothom que signi aquí, nosaltres què farem com a ANC? Ho entrarem al nostre ordinador i anirem classificant.
Com heu vist, aquí pot signar qualsevol. Per tant, un senyor de Madrid que té simpatia pel nostre procés pot signar. Un estranger pot signar. Una persona, un nano de 16, 17 anys, pot signar. Nosaltres, quan entrem la informació, anirem classificant i, lògicament, quins podem autodeterminar? Els d'aquí. Un senyor de Madrid no es pot autodeterminar. Llavors, quan entrem la informació, tindrem un llistat de gent que es pot autodeterminar i després tindrem adhesions. Gent de fora, d'Espanya, gent de l'estranger, que estan d'acord, i també direm, doncs mira, quan hem acabat direm, mira, doncs 500 alemanys ens van donar suport, 400 mexicans també van venir i també estaven contents i estaven recolzant-nos. Tot això ho anirem recollint, tinguent en compte de que l'important és saber quants catalans estan d'acord amb aquest projecte. Una vegada signada la butlleta, què fem? Com veurem, això tindrà una fila de punts i aleshores, una vegada que has signat, t'emportaràs un comprovant. Un comprovant per dos. Primer, per record, de dir, jo vaig signar, i allà recordaràs el que vas signar, perquè bueno, ho tindràs ja signat, i després, com està la protecció de dades, si algú vol fer algun tipus de cancel·lació, una rectificació, qualsevol cosa, tindrà per dir, jo vaig signar aquest dit, sóc aquest senyor, vull fer la rectificació. Es podrà fer perfectament i estarà protegit per la llei de dades. Com funciona això? Com ho fem? Doncs molt senzill. Com quan tu vas a signar, doncs, lògicament demanes el DNI, passaport, signa amb un bolígraf que és un recordatori també del dia que vam signar, lògicament al resguard hi haurà un segell de comptabilitzat, conforme el tenen comptabilitzat, i aquí incorporem la idea d'un euro. Un euro és la voluntat, un euro o més, perquè lògicament tot això costarà moltes despeses, i a més, ja veureu després amb el projecte que ens explicarà en Roger, que lògicament és una manera també d'autogestionar-nos i autofinanciar-nos per poder tirar endavant aquesta campanya. La feina nostra quina serà? Serà feixuga. Per què? Perquè lògicament tot això es anirà guardant, llavors es fa una cadena humana de dir, quan acabi la fira del pan tomàquet de Sant Urbà de Farners, allà s'acabarà, això s'anirà a Girona, i de Girona anirà a Barcelona, i de Girona anirà on ho guardem. Per motius de seguretat no diem on es guarda i es anirem decidint. Bé, tampoc, era, hem d'anar en compte i tampoc cal dir-ho a tothom on estan les coses. Es anirà guardant. Es fa un acte notarial, que preparem i l'assignarà la Carme, conforme anem amb un notari, consignem, dient anem a fer això, aquest és el nostre reglament, aquestes són les regles del joc, ho farem d'aquesta manera perquè hi hagi una persona independent que pugui supervisar tot el tema. Aquesta, doncs, és l'eina interna, aquesta recollida de signatures que farem per tot Catalunya durant els propers mesos, i això va enllaçar, com explicava bé la Carme, amb una, lògicament, amb una projecció exterior. Clar, en el món actual, si fas una cosa, ha d'haver-hi algú que et doni fer visualment. Aquí estan les càmeres, que lògicament reflectiran. La idea és, i ara ho explicarà en Roger, acabar tot aquest sistema, tota aquesta recollida de signatures durant els propers mesos i deixar-ne constància al món, a tot el món, fent aquests impactes que ara explicarà, perquè intentem buscar les complicitats internacionals de totes les persones influents que poden decidir sobre el nostre destí. Bona tarda, sóc Roger Fatjó, sóc de la sectorial d'economistes de l'Assemblea, i jo us explicaré el segon eix, que és l'eix exterior, com explicar tot aquest projecte que estem indagant ara cap a fora. El que vull comentar és que bueno, el tema del finançament serà un finançament a través de la recollida de l'euro, i el que volem és d'aquesta manera doncs, fer totes les accions internacionals financiades a través d'aquest euro. El que farem doncs, és el projecte From Catalonia to the World. El que volíem expressar com un missatge cap al món és que la independència de Catalunya és històricament justa, és econòmicament viable, és jurídicament raonable, políticament imprescindible i culturalment necessària. La independència de Catalunya significa la supervivència del nostre poble, però també volem fer una comunicació de suport econòmic i democràtic de l'Europa a l'Europa comunitària i aprofitar per intentar fer un estímul en aquesta Espanya que està massa acostumada a viure de les colònies, com hem estat veient. Els objectius de From Catalonia to the World són quatre, o els hem delimitat en quatre objectius. En primer lloc, és fer extensiu a tot el món el coneixement de Catalunya i la nostra voluntat de ser un estat independent dintre de les nacions sobiranes.
volem explicar els motius històrics i actuals que ens han portat a Catalunya en aquesta voluntat irrevocable. Volem demanar així mateix poder fer un referèndum que Catalunya està demanant i que ara per ara sembla bastant difícil. I finalment volem denunciar la situació de setge que l'Estat espanyol ens té sotmès tant a l'economia com a la nostra societat. I com ho farem? Com han comentat, ens dotarem d'un argumentari. Un argumentari que en tenim molt, serà un argumentari potent i rigorós, un argumentari que estem fent ja amb moltes de les associacions més importants del nostre país. Quan vam ja presentar aquest projecte, totes, puc dir totes, van estar encantades des del primer moment, van voler participar en aquest projecte. Així doncs, depenent de cada àmbit, hem buscat diferents associacions per tal de tindre un argumentari que sigui el més rigorós possible. Àmbits com l'històric, el político-social i jurídic, el cultural i l'econòmic. Per tal de difondre aquest missatge, ho farem de totes les maneres que tinguem al nostre abast. Farem servir, òbviament, les noves tecnologies, xarxes socials, Facebooks i Twitters i tot el que existeixi, per tal de poder arribar als màxims impactes de tot el món. Addicionalment, també farem un mini documental d'uns 20-25 minuts per tal que es pugui passar per totes les televisions del món. I adreçarem també uns escrits personalitzats. Intentarem buscar una personalització molt concreta per enviar tant a parlamentaris europeus com a qualsevol estats d'opinió, entitats, organitzacions internacionals que vulguem conscienciar-los de la nostra realitat catalana. Aquest és un projecte From Catalonia to the World que l'estem iniciant, així com el Signa un vot per la independència ja comença, ja hem engegat el cronòmetre. Nosaltres estem ja començant fent tot l'argumentari, que aprofitarem quan tinguem tot el tema de les signatures, ajuntar-lo dintre del nostre argumentari, per tal doncs, de, aproximadament per setembre tenim previsions, ja tindrà tota la documentació per engegar la difusió a nivell mundial. I, bueno, finalment, és comentar que ara és el moment, crec que estem en el moment en el qual cada un de nosaltres, els catalans, hem de fer aquell pas, fer aquell símbol, aquell signe de fer signar un vot per la independència, i que hi ha una frase de Mahatma Gandhi que ho especifica i que està molt ben ajustada en el nostre procés. No se'ns atorgarà la llibertat externa més que en la mesura exacta en què haguéssim segut, en el moment determinat, desenvolupar la nostra llibertat interna. Gràcies. A tot aquest projecte que sabeu que avui, precisament, al Parlament de Catalunya s'està iniciant la tramitació de la llei de consultes. No ens havíem posat d'acord, però ha anat molt bé perquè hem coincidit. El nostre Parlament està tramitant aquesta llei, nosaltres estem avui encetant aquesta eina que ens ha d'ajudar precisament a aconseguir el nostre objectiu, que per nosaltres és la independència de Catalunya. Nosaltres sabeu tots que volem fer un procés absolutament democràtic i pacífic, i això només es pot fer si treballem junts, el govern, el Parlament i nosaltres, la societat civil. En aquest cas, l'Assemblea Nacional Catalana, com a societat civil, volem acompanyar el nostre govern en aquest procés. I ens ha semblat que aquesta era una eina molt adequada. I nosaltres, precisament, el que vull remarcar és que ens autofinancem aquest procés. I precisament, doncs, la idea d'un euro, que és col·laborar, que és una quantitat molt petita, que tothom, o gairebé tothom, i pot col·laborar. Si algú vol signar i no té l'euro, no passa res, evidentment això no serà cap impediment, però us vull dir la idea de que nosaltres no depenem de ningú, només depenem de nosaltres mateixos. I per això aquesta campanya és molt important. És molt important que
com a societat civil, siguem conscients del moment històric que estem vivint i siguem conscients de que hem de treballar plegats. I per això hem dit que aquesta campanya és a la vegada per donar suport al nostre govern, sí, que està fent la seva feina, el govern i el Parlament en aquests moments estan fent la seva feina, però nosaltres també l'hem de fer. I la manera de fer-la és, doncs, també col·laborant en aquest projecte. I és molt important que nosaltres, com he dit, doncs, tinguem clar que aquest any, ja s'ha dit, és transcendental per a la nostra història. Moltes gràcies. Si voleu la premsa, podeu fer preguntes només la premsa. I després signarem, perquè iniciarem la signatura aquí, doncs totes les persones que esteu aquí, que voleu signar, doncs ja ho podeu fer. Iniciarem simbòlicament, doncs, aquest procés de signatures. Però en tot cas, ara, si voleu fer alguna pregunta, la podeu fer. Sí, suposo que si no l'heu donat és perquè no teniu la data, però quan esteu pensant més o menys portar els papers al Parlament? Estem parlant de mesos o estem parlant de... És que, bueno, jo contesto després en tot cas. Sí, sí, sí. A veure, em sembla que l'Agustí ho ha explicat molt bé. Nosaltres ara iniciem aquesta recollida, però no sabem ni si farà falta, no? Imagina't que fem un referèndum, el guanyem, i el govern espanyol, doncs, diu que molt bé, doncs fantàstic, no ens farà falta. És a dir, nosaltres aquesta és una eina, com diu el seu nom, que tenim preparada per si aquesta llei de consultes, doncs, no pot seguir el seu camí normal. Quan nosaltres anirem recollint i quan arribarà el moment, anirem veient, doncs, depèn de com anirà, no?, dels tràmits que seguirà i què passarà. Penso que això nosaltres anem recollint, la tenim, la guardem per quan sigui el moment. Si podem aconseguir el nostre objectiu mitjançant la llei de consultes, jo crec que no la utilitzarem. Si no, doncs traurem aquesta iniciativa. No sé si vols afegir alguna cosa. Sí, sí, exactament, amb aquesta idea. És la idea de que la societat civil també podrem controlar el procés, perquè, clar, aquí estem una mica a expenses del món polític, del debat polític, de... Llavors, clar, d'alguna manera anirem veient com respon el poble i nosaltres ens anirem organitzant, ens anirem numerant, anirem sabent quan som, anirem fent el nostre camí. I això també ens donarà molta fiabilitat per poder participar i també, si cal, lògicament no deixa de ser una eina de pressió perquè el procés continuï i ningú s'adormi. Jo no sé si fareu tota la recollida que fareu serà presencial, també fareu coses online i expliqueu com serà la recollida, serà només... Sí, la recollida serà signatura personal. Hem buscat tota la fórmula per si per internet es podia fer, però no podíem autentificar amb seguretat de que allò que arribava, arribava d'on arribava. I llavors, per tant, com serà una cosa de molts mesos, també el que tinc a explicar és que qualsevol podrà signar on vulgui. És a dir, no ha de signar a la taula del seu poble ni a la festa del seu poble. És a dir, pot estar a Lleida de vacances i ja ho trobar una taula de l'ANC i dir d'on signo aquí. Perquè al final tota la informació arribarà allà mateix. Vull dir, per tant, si aquella persona ja la tenim, per tant, no tens que signar i tens tot aquest temps. Se'ns parla de la gent que està a l'estranger. Lògicament, com hi ha tant de temps, aquesta gent que està a l'estranger pot ser que alguna vegada vingui de vacances. Doncs també li diem que vingui de vacances i quan vingui de vacances en signi. Però hem intentat buscar la fórmula de la via d'internet i no, els juristes hem estat buscant i no hem trobat una cosa que ens donés prou força. I per tant, serà presencial, de manera que també és manera també de tenir un record, de participar i durant tots aquests mesos, de si no va bé ara, doncs d'aquí dos mesos. Per tant, jo creiem que és la fórmula que hem trobat més adient i que ens dona més seguretat, perquè el que volem donar és molta serietat al procés, que realment sapiguem qui signa, per què signa, convençut i ben fet. Sí, sabeu si hi ha algun precedent d'utilització del dret de petició, bé sigui a l'Estat o fora en algun altre país, i després també demanar-vos, perquè crec que la mateixa Constitució o la mateixa llei no s'obliga a donar una resposta a aquesta petició i considera que passats tres mesos considera que la petició com a denegada. No, la llei no. A veure, primer, totes les constitucions europees, occidentals, totes reconeixen el dret de petició. És més, els tractats de la Unió Europea reconeixen el dret de petició. I el tema és que el dret de petició, pel tema de Catalunya, ja es va usar. És a dir, en Joan Carretero, representant de reagrupament, tan punt va entrar en vigor el dret de petició, que va entrar el 2011 amb els tractats, va fer una petició
en aquest sentit, quan parlava de que en cas de la secessió de Catalunya si es perdria la nacionalitat, era una manera de dir anem a parlar-ne, i va provocar que la comissió de peticions es pronunciés del Parlament Europeu, a la que va dir el que nosaltres ja ens va bé, de dir, escolti, dins dels tractats el tema de l'autodeterminació no hi és, per tant és un tema de dret internacional. Perfecte, ja és el que vull dir, la resposta és el perfecte, és un tema de dret internacional. I el propi, ja la llei orgànica que regula tot el dret de petició, després hi ha el reglament nostre, l'article 60 del reglament del Parlament de Catalunya, que explica que en 3 mesos s'ha de donar una resposta. No és allò de la caducitat administrativa, que no, s'ha de donar una resposta. Posa expressament la llei. Primer s'ha de fer un acusament de rebuda i després donar resposta. Què hem fet en aquest cas? Lògicament, si han de donar resposta, què hem posat com a domicili únic? Hem agafat el de l'assemblea. És a dir, vosaltres posareu el nom, el DNI i el codi postal. No posareu adreces, només en posem una, perquè si no... Llavors, d'alguna manera, contestaran, la resposta la revelar l'ANC com a depositària de totes les voluntats vostres. Bé, ara ho fem així, però teòricament ens demanaran la carreta d'identitat, no sé, que ja ens coneixen aquí qui som, però ens el demanaran, i després això ho retallem ara, però anirà amb una fulla de punts que hi ha de taula, perquè pel tema logístic encara no està ben muntat, però la idea és la mateixa. A desenterrar, i que és un dret molt important.